Vinga, doncs, molt bon dia a tots i a totes. En primer lloc, agrair als mitjans de comunicació que hagin cobrit aquest acte molt rellevant, molt important per al nostre municipi en l'àmbit cultural. Com bé sabeu, després d'un parèntesi forçós de 2 anys, este parèntesi que ha vingut de forma sobrevinguda a causa de la pandèmia, reprenem este projecte que és el Festival Iber Tírica, en la il·lusió de seguir creixent i innovant i amb el repte de repetir i, per què no, superar l'èxit que va suposar la darrera edició. Aquest és un dels nostres objectius principals. Com hem explicat en ocasions anteriors, Tírica va néixer amb la voluntat de reivindicar i apropar la cultura i el llegat iber del nostre poble a tothom, però especialment als més menuts de casa. Conscients que tan sols si es coneix i se sent com a propi tot este patrimoni, se l'estimarà i se'l preservarà. Per això tenim clar que el camí per assolir aquest objectiu és seguir insistint en una oferta de qualitat i diferenciada, on la divulgació té un paper central i va de la mà del joc i de l'experimentació. Tot emmarcat en un entorn privilegiat com és el Parc Arqueològic de la Moleta del Remei i el conjunt d'oliveres mil·lenàries a peu de jaciment. Això és el Festival Iber Tírica. Una experiència immersiva per entendre qui eren i com vivien els habitants d'aquestes terres fa 2.500 anys. Enguany, a més, la il·lusió és doble, ja que, a banda de poder recuperar el format habitual, ampliem l'oferta del festival. Ho fem amb les nits de Tírica, una proposta que vol relligar allò antic i allò nou, que fusiona allò ancestral i allò modern, i aprofita els nexes atemporals entre aquella civilització i la nostra i les influències de totes les cultures amb qui han entrat en contacte els ibers. És un viatge de 25 segles a través dels ulls d'un grup d'artistes que a la seva manera ens aproparan als nostres ancestres, els ilercabons, que habitaven aquestes contrades, eren els habitants de Tírica fa 2.500 anys. Així, des del divendres 30 fins al diumenge 2 d'octubre i al llarg de tot el cap de setmana oferirem un grapat d'activitats per a tots els gustos, on menuts i grans podran apropar-se una miqueta més a la cultura ibera mitjançant tallers, jocs, recreacions, visites teatralitzades, xerrades, concerts i moltes altres coses. Una oferta molt àmplia i variada, apta per a totes les edats. Ja sabeu que darrere dels festivals, d'aquests actes culturals tan importants, hi ha persones que treballen detrás del teló. Dos d'aquestes persones les tinc aquí avui, són dues persones fonamentals, pilars fonamentals d'aquest festival, l'Elena Fernández, Fibla, a la meva dreta, coordinadora del festival, i l'Àlex Espuny, que és el coordinador de les nits de Tírica. L'Ajuntament aboca recursos, però és el poble, són els veïns i veïnes qui fan que el festival pugui existir i qui fan que el festival sigui gran. Elena, Àlex, moltíssimes gràcies per tota la feina que feu, és impecable, en aquesta dedicació i il·lusió enormes, sense límits, i també un agraïment molt sincer al professor David Garcia, responsable del GRAP de la Universitat de Barcelona, per tota la col·laboració incondicional, les seues aportacions i per estar sempre a punt i disposat a tot. També una menció especial per al Museu Terres de l'Ebre per la seva col·laboració. Aquest és l'equip que conforma l'organització del Festival Iber Tírica i, evidentment, també un agraïment a tots els veïns i veïnes que van fer gran l'última edició i que faran créixer el Festival Tírica, estic seguríssim, en aquesta edició, l'edició actual. Moltes gràcies i bon dia. Per les activitats que enguany oferirà el Festival Tírica van lligades a la temàtica del cap de setmana Iber que tots els anys organitza el Museu d'Arqueologia de Catalunya, coincidint en el cap de setmana Iber anual que des del MAC s'organitza. Celebrem el Festival Tírica. Enguany la temàtica escollida és la llengua i l'escriptura ibèrica i per això moltes de les activitats que s'oferiran van lligades a aquesta temàtica. Quines seran aquestes? Des de tallers per a escriure en els símbols que tenien en època ibèrica tant en tauletes de plom com també en suports més actuals. Inclús també hi haurà un taller d'elaboració de tauletes de cera, però en tot el procés. Els participants podran fer el que és la fosa de la cera, fer la tauleta en fusta i després poder escriure. Però no només aquests tallers didàctics estaran relacionats amb la temàtica d'enguany, l'escriptura i la llengua,
sinó que també les recreacions. La teatralitzada que hi haurà el diumenge al matí és una obra que s'ha escrit expressament per a aquesta ocasió, no és una adaptació d'una obra que ja estigués existent, sinó que una empresa especialitzada en les recreacions d'època ibèrica ha redactat a partir de la troballa que es va realitzar a la Moleta del Remei d'un plom escrit. A partir d'aquell plom han inventat una història que estigui relacionada en aquest entorn i en aquella època. Estem parlant de l'època de l'edat del ferro. Esta teatralitzada cal dir que no és només d'agrair a l'empresa que ha creat el guió i que la portarà a terme, sinó també al grup de teatre Gresol, que és el grup de teatre local, perquè són ells els que s'han prestat a col·laborar i a participar de manera que aquesta actuació pogués ser possible, per tant, un reconeixement des d'aquí al Gresol d'Alcanar. Hi haurà també una altra recreació el dissabte a la nit, que estarà també vinculada als escrits, perquè hi haurà una representació d'un pacte d'hospitium, un pacte d'hospitalitat, que existien també en aquella època. I a part d'aquestes activitats que estan més vinculades a la temàtica d'enguany, de la llengua i l'escriptura, hi haurà moltes altres activitats diverses, des de la conferència del doctor David Garcia, que no tindrà lloc allí a l'entorn del poblat, sinó aquí, a Alcanar, a l'edifici de serveis agraris, en la que s'exposaran les últimes troballes de la campanya arqueològica al jaciment de Sant Jaume, que anualment se fa. Una xerrada que recomano perquè sempre, tots els anys, és molt interessant. I a part, totes les activitats que tindran lloc a l'entorn del poblat. Hi haurà una recreació d'un ambient militar d'època, hi haurà una recreació d'un ambient domèstic, s'oferiran tallers de fona, de tir en fona, de fer corda, de fer treball d'espart, de perforar i fer penjolls d'aquella època. Hi haurà una demostració de com se feia el foc en aquella època, hi haurà una demostració de cuita de fang, hi haurà un taller de ceràmica, hi haurà un taller de decoració de ceràmica, hi haurà també una demostració de treball de forja, hi haurà un taller de tècniques armamentístiques militars d'aquella època. És a dir, el ventall és molt ampli. Hi haurà un taller també relacionat a la gastronomia, s'elaborarà una recepta, que també hi ha constància d'aquells temps. Per tant, és un ventall molt ampli, són activitats que van dirigides al públic en general, sobretot familiar, però qualsevol persona pot realitzar les activitats i gaudirà. No hem de pensar que són activitats dirigides als xiquets perquè un adult també hi gaudirà. I des d'aquí invito al públic en general que este cap de setmana s'apropi al Alcanar i pugui gaudir d'aquesta experiència d'immiscuir-se en la cultura que vam tindre al territori fa 2.500 anys. Gràcies. I arriba la nit, se fa fosc, i quan arriba la nit arriben les nits de Tirica, un festival que per més que busquem ressenyes per fora no veiem res igual. De què estem parlant? Estem parlant de què passa quan agafes els artistes més experimentals, més d'electrònica extrema, més avantguardistes, els tanques un cap de setmana en un historiador, en un arqueòleg, i els formes sobre la primera edat del ferro, sobre la cultura íbera i l'ercabona i sobre les influències fenices. I a partir d'allí els dones 4 mesos per a que creen una obra inèdita. Això és el que són les nits de Tirica. Això és el que veurem esta vegada, este divendres. Fa als 850 anys de Crist van arribar aquí, una cultura totalment diferent, era la cultura dels fenicis, i es va trobar en Orient i Occident, se van trobar junts, i eren dues cultures que no parlaven el mateix llenguatge, que no vestien igual, que no ballaven igual, que no disfrutaven igual, i se van entendre i van passar-s'ho molt bé. Aquí és el que estem intentant fer, agafar el que és
la part més antiga dels nostres ancestres i que moltes vegades tenim una miqueta oblidada i li donem més importància a altres cultures com les gregues i les romanes, i agafem a lo més avantguardista que hi ha. Per què? Perquè al final per les nits sempre passa el mateix. És el mateix ballar al costat d'un artista en un sintetitzador modular que ballar al costat d'una fetillera mentre sona una flauta i un timbal. Seguim fent el mateix. Què és el que tindrem el divendres? El divendres, que és el Parc de les Oliveres Mil·lenàries, a baix mateix del jaciment arqueològic de la Moleta del Remei, tindrem 5 espectacles on hi ha artistes que són des d'enginyers industrials sonors fins a gràfites en arts visuals. Tindrem a Versonautes, tindrem a Cro, que ve des de Vigo, des de Galícia, tindrem a Balfa i Flaconer, o sigui, una quantitat, no vos vull dir els noms, prefereixo, busqueu per xarxes i segur que ho trobareu. High Level, gratuït, als peus del jaciment on l'energia està, queda i se nota. I automàticament, una vegada s'acabe, 2 espectacles més a lo que és el mirador, al nucli antic d'Alcanar, on la idea és de gaudir la música veient el mar, que és per on venien estos fenicis a intercanviar i a donar-nos d'això. Fa uns anys, aquí als nostres jaciments, al Sant Jaumes, van trobar una caracola, no era esta, per suposat, van trobar una caracola. La caracola era una miqueta en el que se comunicaven entre pobles i pobles. Una caracola és un altaveu, una caracola és el logotip de les nits, una caracola és allò que volem i ens agradaria que representés les nits de Tírica, un lloc segur, però al mateix temps un lloc musical, un lloc perfecte, com és l'escala de Fibonacci, que té una d'això. Vos convidem a que vinguéssiu, veniu, és gratuït, l'Ajuntament d'Alcanar ha posat moltíssims recursos per a que això es faci possible, són obres úniques i inèdites, se veuran i s'han fet per aquell dia, se veuran aquell dia i no es tornaran a veure més. Visca Alcanar contracultural, hiver i tropical. Ara talleu el que vulgui. Hi ha preguntes o alguna qüestió? Fantàstic, moltes gràcies. Moltes gràcies.